veritat. Ara esclata la consciència. Ara podem escollir estimar la vida o continuar sent esclaus. Ens declarem ciutadans lliures i ens organitzem en municipis en transició. Això vol dir que ens ho qüestionarem tot per fer d'aquest món un lloc joiós, saludable i sostenible. Ara hem de ser part activa i amorosa del nostre destí. Aquí ara respira vida.